Vuit mesos després de la mort del fotoperiodista gironí Pep Iglesias, la Diputació de Girona li dedica una exposició retrospectiva que explica la seva trajectòria professional i vital. I ho fa sota el paraigua d'Inspai, ja que les imatges de la mostra provenen del fons fotogràfic que Pep Iglesias va cedir al centre l'any 2017. L'exposició, doncs, és especialment singular per dos motius. El primer, perquè amb tota seguretat aquest és un dels últims projectes en què Pep Iglesias va treballar. I el segon, perquè aquest fotoperiodista va estar fortament vinculat a les comarques gironines durant tota la seva vida. Amb aquesta mostra es pretén donar una imatge global, però alhora acurada, de la figura de Pep Iglesias, tant de la seva faceta com a fotoperiodista com de la personal, la de ciutadà gironí fortament vinculat a la ciutat que el va veure néixer, Girona, i la d'individu, amb una personalitat enormement polièdrica que també es veu plasmada en la seva obra. Fotògraf polivalent, home just, defensor de les causes perdudes i també, per què no dir-ho, artista interdisciplinar. En aquesta exposició hi ha fotografies que va fer Pep Iglesias al llarg d'un temps força dilatat, des de la transició democràtica fins als nostres dies, i geogràficament extens. Són especialment interessants els reportatges de Pep Iglesias sobre els fets històrics més rellevants dels últims 40 anys a les comarques gironines, els que dedicava al món de l'art i als artistes gironins o aquells amb què captava la vida diària a Girona des de la plaça gironina 1 d'octubre. D'acord amb el caràcter que el va definir tota la vida, les imatges de l'exposició posen l'accent en la seva vessant més social, optimista i irònica, fins i tot a l'hora d'escollir-ne el nom, un nom que ell mateix va decidir que seria Anacronismes, perquè, malgrat plantejar-se en clau retrospectiva, ell volia fugir de la cronologia del temps. L'exposició itinerant es va presentar per primera vegada a la Casa de Cultura de Girona en un acte públic al qual va assistir molta gent, la família, companys de professió i amics, que van poder recordar-lo de nou i conviure entre el seu pensament en imatges, imatges d'una vida que ell mateix havia reconegut que havia estat prou bé.